Hola, veus, en les últimes hores han mort 4 persones amb coronavirus a la demarcació de Lleida, amb el que la xifra de víctimes mortals s'eleva a 96. També s'han confirmat 41 nous positius i ja són 1.293 infectats. En les últimes 24 hores han estat donades d'alta 18 persones més, amb el que ja són un total de 361 les persones que han superat la malaltia. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha assegurat aquest dissabte que Catalunya està a punt d'arribar al pic de la corba pel que fa als contagis de coronavirus i que relaxar el confinament, com es farà dimarts per ordre del govern espanyol, posa en risc la població i també el sistema sanitari. Finals d'abril és la data que ha fixat el govern de la Generalitat per iniciar un pla de desconfinament progressiu que contempla 4 fases. La primera passaria pel retorn de persones sanes a llocs de treball no essencials, complint les mesures de distanciament social i adaptant els serveis de mobilitat a la flexibilitat laboral per evitar aglomeracions en hora punta. La segona fase contempla que les persones sanes podrien sortir al carrer sense que fos un motiu de necessitat bàsica, això sí, d'una manera limitada i progressiva. A la tercera fase, els restaurants i bars podrien tornar a obrir, limitant l'aforament per garantir el distanciament social. I la quarta i última fase, s'obririen les escoles i equipaments culturals, sempre garantint el distanciament social i les mesures d'higiene. Pel que fa al govern espanyol, ha elaborat una guia de bones pràctiques amb orientacions i recomanacions per al retorn a la feina dels treballadors no essencials a partir d'aquest dilluns 13 d'abril. Consisteixen en bona part de les mesures que ja fa setmanes que s'estan divulgant, com ara respectar el distanciament i adoptar mesures higièniques, utilitzar equips de protecció i esglaonar els horaris per evitar que coincideixin massa treballadors al mateix moment als mateixos llocs. Pel que fa als desplaçaments a la feina, recomanen que es facin amb mitjans de transport individuals i els que es vegin obligats a fer servir transport públic que utilitzin mascareta. I és que a partir de dilluns el govern espanyol en repartirà 10 milions. Pel que fa a les xifres, a Espanya es manté la tendència a la baixa. En les últimes hores han mort 510 persones per la Covid-19 i també s'han confirmat 4.830 nous contagis. La xifra total de casos és de 161.852 i ja han mort 16.353 persones al conjunt de l'Estat. Des de l'inici de la pandèmia ja han superat la malaltia 59.109 persones, 3.441 més en un dia.